bones, des de TV3 estem aquí per fer una entrevista amb el senyor Jaume Banyeres i perquè ens pugui respondre tots els nostres dubtes sobre el seu ofici. I ara us estareu preguntant, quin és el seu ofici? És un ofici que ha anat canviant a mesura que ha evolucionat les noves tecnologies, en especial amb els televisors, ràdios, vídeos i també com la societat veu el fet de reparar aquests electrodomèstics, ja que molta gent opta per comprar-se un de nou en comptes d'arreglar el vell. Quin és el seu ofici? El meu ofici és aquest, tècnic de televisions. Quant temps fa que es dedica? Ui, fa com 40 anys. Què va estudiar? Vaig estudiar electrònica, evidentment. Abans es feia per correu, abans no hi havia internet, evidentment. L'empresa que té la va crear vostè? Aquesta sí, la que tinc jo sí, però esclar, abans de venir aquí he treballat en diversos puestos, en diversos serveis oficials. A Thomson, a Grundig, a Sony, a Sharp, a Panasonic, o sigui, era un taller que hi havia moltes marques oficials. Esclar, evidentment, feia cursets, canviaven a la fàbrica o a Barcelona, allà on feien uns cursos per tota la província, anaven a un punt de Barcelona i allà t'explicaven, per exemple, el model que sortia nou de televisor, t'explicaven tot, com funcionava. Com ha canviat la seva feina davant les noves tecnologies? Doncs mira, no és pas perquè jo vulgarment es digui xulejar, però he tingut molta sort i m'he implicat molt en aquestes coses i m'ha sortit molt bé perquè tocar en totes les marques és un problema. Doncs jo bàsicament no l'he tingut. I ha disminuït la seva feina? Evidentment que sí, ara sí. Ha passat molt a la feina aquesta. Si tingués molta feina, no seria sol, tindria 3 o 4, però esclar. Quins utensilis fa servir per reparar? Doncs ara, poquetes coses. Abans feia servir més coses. Feia servir l'oscil·loscop, també fa servir, però molt poc. Llavors tens una central automàtica per soldar, llavors el voltímetre, televisors i coses d'aquestes. Quantes hores treballes al dia? Estic a punt de jubilar-me i en vez de fer un 8 potser en faig 4 o 5. Llavors, tinc una altra cosa, que abans, que sí, que treballava aquest dilluns i no el divendres fins al dissabte. Creus que és un ofici que es perdrà? Jo crec que sí. Aquí poder tardarem menys que es perdi, però jo sé que a l'estranger, com als Estats Units o així, ja els teles van allà amb un contenidor automàticament, o sigui, ja no es fan cap reciclatge de res. T'agrada l'ofici que fas? Molt. T'hagués agradat que els teus fills es dediquessin al mateix? No. Antigament, vull dir, uns 20-25 anys enrere, tenies molta feina, perquè jo me'n recordo que tenia de botigues a fora, anava a recollir aparatos i entregar aparatos 2 cops per setmana, ara marxava al dematí i no tornava fins al vespre. M'anava com a 7 botigues que tenia, fora d'aquí. O sigui que tenia molta feina. Portava la furgoneta plena a tope. Els vídeos me'n recordo que anaven per allà a terra així, ben cuidadets. Moltes gràcies, Jaume Banyeres, per col·laborar en aquest programa.